Moltes gràcies. Primer de tot, agrair l'informe, les explicacions del ponent i la tasca que realitzen sempre en tots els seus informes, també aquí. Primer de tot, dir que la primera voluntat segur que tenen tant vostès com tenim nosaltres és que aquests informes... Bé, jo crec que segurament hi ha dos tipus d'informes un cop un entra a fons. Un tipus d'informe que segurament té la voluntat de ser una eina per anar millorant la gestió del dia a dia d'aquella entitat que està sent analitzada, i segurament després es trobaran vostès altres tipus d'informes allà on les alarmes sonen d'una manera més gruixuda. Jo crec que, malgrat algunes intervencions anteriors, hem de dir que almenys en aquest cas la sensació que he tret jo al llegir el seu informe és que estem davant d'aquest primer tipus d'avaluació. Segur que hi ha moltíssimes recomanacions, segur que tot es pot fer molt millor, però primer de tot dir que no ens sembla que aquest informe posi en escac el funcionament d'aquesta institució. És més, i per tal d'una mica fer de balanç de les intervencions anteriors, hi ha moltíssimes al·legacions que comencen dient vista la recomanació que fa la sindicatura, nosaltres seríem els primers interessats en... Per exemple, que hi hagués un contracte programa, la institució diu seríem els primers interessats en que hi hagués un contracte programa. Per tant, potser en comptes de criticar el MNAC, siguem sincers i critiquem-nos a nosaltres mateixos com a Parlament de Catalunya o critiquem-nos com a Ajuntament en cas que tinguem responsabilitats a l'Ajuntament, etcètera. Per tant, hi ha aquí tot un gruix de millores que s'han de fer, però que no pot fer el MNAC sol. És més, segurament no és el principal responsable de que no s'afrontin. Dit això, llavors, sincerament també crec que quan un llegeix les al·legacions que es fan, bé, troba explicació a la immensa majoria, fins i tot, inclús un que ve del món local i en el món local ha intentat muntar exposicions d'art i ha intentat fer festivals de música, li genera certa empatia. I en aquest sentit, sense que siguin membres pròpiament del Consorci, potser també apliquem-nos a moltíssimes coses que hauríem de millorar de processos de gestió de les administracions per tal que aquests gestors que estan al capdavant puguin realitzar la seva gestió d'una manera àgil, d'una manera eficient, que pugui competir i que pugui ser atractiva i que no els acabem bloquejant d'una manera kafkiana. Jo crec que això també traspua bastant d'aquestes al·legacions. I per suposat, tot el que sigui millorar, que evidentment hi ha moltes qüestions que són millorables, que es faci. Tampoc de les explicacions que ha donat la pròpia entitat, sincerament no he deduït en cap de les al·legacions una reticència a millorar processos, una reticència a millorar transparències, etcètera. Ans al contrari. Dit això, crec que també hem de fer-ho, de fer un reconeixement, igual que el fem a la sindicatura per aquesta tasca, fer un reconeixement a la gran tasca que fa el MNAC, les limitacions evidents que té, i per tant també sortir d'aquí aquest reconeixement tant a les persones que hi treballen com a les persones que hi col·laboren en diferents àmbits. Dir que, no sé, és que hi ha hagut moltes coses que s'han apuntat, però que, insisteixo, si es llegeix les al·legacions, tenen clares explicacions, com per exemple, qüestions de personal que s'han comentat, que fins i tot, en algun moment, em sembla que eren 4 o 5 treballadors que van jubilar-se al MNAC, fins i tot ens ha semblat que en algun moment el MNAC acabava fent una feina que era d'altres administracions de regular i que, en fi, que jo em fa l'efecte que el MNAC hem de, tots plegats, donar-li les eines i que moltíssimes coses que
potser en aquest punt són recomanacions, més que atribuir-los a defectes pròpiament de la seva gestió, seria potser manca de suport de nosaltres i les altres entitats que haurien de creure-hi més i apostar per la seva gestió. Moltes gràcies. Moltes gràcies.